Bé, hola, molt bones i benvinguts a Trading Català. Anirem a analitzar què ha fet el DAX aquesta setmana. Donar les gràcies a tota la gent que s'ha volgut passar per aquí a veure l'anàlisi i suposo que després a compartir una mica temes de trading. I anirem ràpid a veure què ha fet. Veiem que en si sembla una setmana que ja és bastant lateral, veiem amb aquest rang molt gran, no? Ha tingut una mica de moguda, però tampoc ha sigut una passada, val? Anem a analitzar directament a un minut, començarem per dilluns. Bé, veiem que el dilluns va obrir el mercat, val? Amb aquest pre, ens deixava aquest rang d'aquí a trencar amb aquests mínims. Aquí hi havia molt de volum, tot i que ara no sortia aquí. I bé, el que podem veure és que quan va trencar aquests mínims, la manera que ho feia era amb poc volum. El preu estava desplaçant, estava clar que ens deixava una pressió d'oferta, ho estàvem veient molt clar, o sigui, ens va quedar clar aquí i després aquí, val? Aquí en el test el volum de les 8. El tema és que els volums eren constants, semblava que fos com una espècie de distribució, val? Estiguessin distribuint cap a baix, però bé, no se sap, no queda molt clar. El tema és que si ens fixem va quedar com a frenada l'oferta, per això comento moltes vegades que amb aquests volums operar s'ha d'agafar amb pinces perquè qualsevol volum te'l poden girar, val? Llavors, en aquest cas sí que ens quedava clar que hi havia una pressió de fons d'oferta. Si algú va fer alguna entrada, per exemple, aquí, en aquest test d'aquí, doncs bé per ell. A mi no m'acaba de convèncer per la por que tinc que te'l puguin girar. Veiem que ara aquí ens surt aquest volum de més de 800 contractes, que sembla un volum ja de final, de tocar fi de zona, o sigui, ens està marcant perfectament aquest terra, val? Clar, aquest volum el podien haver fet directament aquí, o com ja estaven al terra, directament fer la barra cap amunt, ja, com a pressió de demanda, no? Doncs és perquè ens quedi una mica clar que, intentaré fer una mica més gran, que contra què i amb què i contra qui estem jugant, no? I que jo crec que amb aquests volums l'operativa pues, o ha de ser diferent, o sigui, no ha de ser del tipus preu-volum amb els testos que jo acostumo a indicar, o s'ha d'anar amb molt de compte. Val? Veiem que un cop fet aquest terra, el preu comença a girar, a més es queda sense força, val? I es queda com a lateralitzat. Aquesta setmana ha donat moltes situacions així, de fet ja portem més d'un parell de setmanes, no? Així al mercat. Bé. Veiem que més tard sí que acaba trencant els mínims i no sé si aquí potser sembla que sigui una trade, però torno al mateix dels volums. Sí que tenim divergències, les divergències són molt clares, val? O sigui, per mi això ja és fora d'horari, jo a aquestes hores no hi soc, però bé, les divergències són clares, es poden fer, qui ho vulgui fer i qui es vulgui arriesgar, però primer per horari en el meu cas i després per tema de volums, a mi no m'acaben de convèncer aquestes entrades, tot i que es poden fer, i al final el trading és risc i que cadascú arrisqui en les situacions que ell vulgui o vegi millor. Val? Al final es tracta de guanyar i de sumar. Val? Veiem que a la tarda no té pena ni glòria, o sigui, passa tota la tarda, veiem com si s'estigués formant un gran lateral, o sigui, no hi ha res clar, tanquen i després el preu es mou, ja veiem amb quins volums, per pura inèrcia, no? Bé, veiem que amb això tanquem, anem al dimarts, veiem una pre que ens queda molt clara, amb un volum molt fort aquí del gap, creat pel gap, perquè el gap en si és un impuls fins aquí baix, per tant, per fer aquest gap, fiquen tot aquest volum que es queden, són les ordres que es queden penjades aquí. Val? Veiem que la pre obre a les 9, ens marca l'alt i el baix, ens fan un terra a la zona de mínims, sembla que com si estiguessin acumulant una mica, i posteriorment van pujant, ens donen per damunt del lateral, val? I sembla que el vull trencar. Problema d'aquí. Anem a veure una mica per... a veure com marcaré aquí. Val. Això és una mica els problemes que veia. Val? Veiem que el volum aquest de dalt de tot del lateral, val? No és tampoc alt, amb ganes. Val? Aquí baix sí, perquè clar, ens l'han tirat cap a baix, després del gap, o sigui, han anat una altra vegada a atacar mínims, i sí que sembla que sigui el volum fort i que hagin recumulat una mica per fer aquest gir cap dalt. Tot i que aquí sembla que trenquin, veiem que aquest alt tampoc és per prendre
amb força, perquè ni el trencament és amb un volum així, per exemple, ni ha desplaçat cap aquí dalt, ni res. Moltes vegades entrar aquí, perquè aquí era un alt d'un lateral o el que sigui, ens passa això, que es gira el mercat torna a entrar cap dins i ens treu amb l'estop que sigui. Vale? Evidentment, si tu et ficaves amb l'estop per aquí, no t'acabava traient, no? Però veiem la complicació de treballar amb aquests volums. Val? Bé, posteriorment, doncs, el preu fa una pujada molt cansada. Vale? Els retrocessos no són clars, veiem que el preu va emprenent una direcció, però els retrocessos no acaben de ser 100% clars, ni hi ha impulsos clars, veiem els volums. No? Per tant, per mi, res a fer. Val? Això ja és l'obertura americana. Veiem que fa 1, 2, 3 vegades el mateix. Veiem que tot i que la demanda no acaba de tirar amb força, el que sí que veiem clar és que quan baixa l'oferta no hi ha oferta. Val? I sobretot ens ho deix clar aquí. Les vegades que volen girar, i això el que fa és que al final el preu es dispari. Que com veiem aquí, pugen els volums i es dispara. És clar per operar? Per mi no. Però bueno, si algú vol fer alguna cosa, no recordo si hi va haver algú que va entrar en aquesta zona quan baixaven aquests volums alts de la pujada. Perfecte. Per mi no acaba de tindre un dibuix bonic, no hi ha una tendència ben clara. No ara sé ben bé, podem mirar si hi ha proporcionalitat en el moviment, vale? en el que és el preu. Bé, baixa fins al 50%. O sigui, bé, tu pots entrar aquí. És difícil seleccionar quin és el volum contra quin entrar. Val? Per això a mi m'agrada molt més que en si, almenys d'entrar contra una vela, sigui el dibuix en zigzag, no? I almenys d'haver-hi una vela aquí contra aquí, apoyar-me jo, baixi a una zona que sí que ha deixat marcada. Llavors veiem que hi ha un impuls, un retrocés, un nou impuls i un altre retrocés. En aquest cas el dibuix no seria l'ideal, però bé, doncs és per prendre una mica la idea de que a mi no m'agrada que només hi hagi una sola vela. Val? Amb això estaríem a dimecres, si no vaig errat ja. Veiem que el mercat comença així, a les 9 se comença a disparar cap a baix, sí que podíem observar que hi havia una mica pressió ja semblava de l'oferta, de fons, i tornem al mateix. L'oferta aquests dies està passant molt. Veiem que hi ha un costat que mana, la manera és com ho fa. No? Aquí sí que en el volum d'obertura de les 9 ens deixa un volum fort, que el podem prendre com a mesura. Vale? L'agafo i el marco aquí. Si és un trencament amb ganes, veiem més de 600 contractes, per mi. Val? Veiem que després continua trencant amb 600 contractes més. Potser això és una mica lleig, però veiem que la zona d'esperar era aquesta. Problema, la volatilitat d'aquest moviment. Un amunt, un avall. I això t'ha de donar el profit i l'stop que estem parlant. És l'entrada i el profit en apenas 2 minuts. Val? Quan el moviment és tan vertical i puja aquí, sempre tens el perill de que això, ara tu estàs veient així, no? Però quan veus que per baixar s'ha estat tants minuts després d'aquesta zona i quan puja ho fan un minut, tens el perill, ho fico així perquè es vegi completament el que s'està veient en aquell moment, no? Perquè tu no veus la dreta encara no existeix. Pot ser que directament hagin comprat aquí i això es giri en V baixa. Val? Llavors, per agafar això, en aquesta volatilitat, o entres en limitades, val? Que és una mica el que hi ha gent que ho fa. El problema de les limitades és que se't pot volar directament en la inèrcia que té el preu quan es gira i va amb tota l'agressivitat, se't pot donar entrada i stop directament, no saps mai el que et pot passar, no? És un dels problemes que té. Per altra banda és que pots agafar aquest tipus d'entrades. A mi m'agrada que el preu quan pugi me quedi una mica per aquí i em quedi constància que aquest volum és fort i no vol lluitar contra ell. Val? Tot i això, qui ho va agafar aquí, perfecte. Llavors anem a analitzar perquè hi ha gent que després va entrar aquí, com si això hagués sigut un A, un B i un C. Val? Miraré de ficar una mica més gran, no sé si es veurà millor, es podrà entendre millor. Veiem que aquí tenim una pressió de l'oferta, ens ve fins aquí, amb volums clars i alts. Després veiem que ens fa un retrocés, em penso que era proporcional fins aquí, i això es podia entendre com una B i cap aquí buscar el C. Val? Clar, l'únic problema que veia aquí, tot i que per dibuix aquí podem tindre el retrocés del C, val? És tenim pressió de l'oferta,
600 contractes, i aquí, mirem, volum constant i no aconsegueix quasi baixar més d'aquests 600 contractes. Aquesta pressió que hi ha aquí, si són compres, el que fa és pressionar la demanda. Veiem que la vela verda puja amunt, no? I ràpidament el que volen és, que és el que volen, la pressió de fons, és l'oferta, no? Que pressioni l'oferta. Veiem que quasi amb el mateix giren el preu. O sigui, aquesta vela en si, ara trec aquí el dibuix aquest, veiem que té el mateix rang quasi, no? Tot i que una mica menys de volum. I el torna a deixar aquí. Però quan baixa aquí, torna a haver-hi volum constant, ull no fort, cada vegada menys. Veiem que aquí l'última vegada que l'oferta hi va, que és aquesta d'aquí, és la que menys té. Llavors això el que ens ha d'indicar és, hi ha hagut pressió de l'oferta, han fet el testeig, li han volgut tornar a donar xitxa al preu i no han pogut. I veiem que, tot i el volum constant, hi ha hagut un moment que el preu hasta s'ha comprimit en aquesta zona d'aquí, no poden, última vegada d'oferta, i veiem que si tot això han sigut compres, mireu com es dispara el preu cap amunt, les veles verdes, que és el que veia jo. Puja cap aquí, puja cap aquí, puja cap aquí, i es queda, sí que fa un dibuix bonic, que el preu sembla que es pari, però està sortint també un volum constant, estan sortint quasi 200 contractes, que és el mateix que aquí. Sí que sembla, havia de donar-li una mica més de temps a veure si començava a caure o a veure què volia fer. Però a mi, tot això que he fet aquí, ja em donava que el preu se giraria, que al final és el que va acabar. Va haver-hi gent que va arriesgar-se, això al final és el que hem comentat abans, és risc, va entrar aquí i, ull, si l'hagués donat, doncs mira, de 80 a 50 són quasi 30 punts, que la pot donar, Però el que em va fer a mi descartar aquesta entrada és que cada vegada que l'oferta, quan un cop l'oferta va arribar aquí, cada vegada hi anava amb menys ganes. Val? És una de les coses que, bueno, suposo que val la pena que us hi fixeu. Val? Després el preu es va girar, es va quedar com amb aquest rang de lateral ampli. Val? Posteriorment va voler tornar a atacar mínims i veiem el que van comprar, van aconseguir el dibuix, com ara això queda tan a la dreta, sembla que, ostres, ha trencat amb moltes ganes, no? Bé, doncs marquem aquí la zona de mínims i veiem que el preu ha baixat de 50 a 35, serien 15 punts. Tampoc ha sigut una tancada tan gran, no? Després, qui va voler entrar aquí, després d'aquestes compres, i després del que va haver aquí, això semblava molt clar que tornaria una altra vegada a girar. Estan aguantant, clar, el preu no sempre l'aguantaran just al tic al mateix lloc, no? I quan frenen el preu, doncs el frenen, a vegades se'ls en va una mica més, etc. Però si aquí volien tot això, el que tenia que fer és disparar-ho molt més avall, ¿vale? I en aquest cas no ho va fer. Jo sempre espero que hi hagi un volum fort que m'aguanti pel darrere en una tendència clara. Aquí no en tenia cap. Aquí veníem d'aquí, aquí que ens està pujant a testejar. El volum aquest de les 6 del matí, de les 9 del matí, si ja ho he intentat amb aquest volum tirar cap a baix i no, o sigui, la tendència ara ens ve d'aquí. Jo ara no me n'enfio ja d'aquest volum. En si, aquí el que hauria d'haver fet el preu és trencar aquest volum d'aquí sota i vindre-la a testejar per poder entrar. ¿Vale? Quan fa això, fixem que ja el que ha fet és tornar dins el rang i a més ens està deixant clar que l'oferta, ¿vale? No hi és. ¿Vale? Continuem, el preu torna a intentar una altra vegada els mínims i aquí arriba sense força, ens ho està deixant. És que el preu s'ha anat movent de rang lateral en lateral, o sigui, ens ha deixat molt poc de joc aquesta setmana, val? La setmana passada més o menys igual. Veiem després a l'obertura americana, fa això, i el que veiem és que ens ho estan tornant a frenar. O sigui, cada vegada que surt un volum fort, quasi que és més per frenada que per intenció del preu. Doncs res, esperarem. Hi ha qui vol intentar fer trades aquí, em penso que ho vaig veure d'algú que ho va fer, val? Bé, es pot intentar, en aquest cas surt bé, però per mi no són els volums ideals, val? I a més, ja només mirant com pinta el preu, tot així de ratlletes, tot veles molt comprimides, molt solapades, no és una tendència clara i neta, val? La setmana passada em penso que vam parlar, vam tornar a veure les tendències que s'havien creat la primera setmana i no tenia res a veure. Veiem aquí, això era notícia, penso que hi havia a les 8, val? No sé si era als Estats Units, em penso que era, doncs res, van fer el que acostumen a fer. Aquí en el DAX no li va influir tant, veiem que els volums no van ser tan forts, sí que el desplaçament ho va ser-hi, en mercats americans va anar més, vale? Veiem ja dijous, ahir, doncs el mateix, veiem el mercat, obre, volums de les 9 molt ínfims
i comença el mateix, una pujada que sembla que estiguin, veiem, amb un volum constant, no és ni alt ni baix, és un volum constant i estan ficant fins que arriben a una posició on ja frenen i el preu veiem que se'ns queda ja molt més sec i sense ganes de fer res. Quan fan això, res, paciència i aguantar-se. No estan creant com es diu això? Cap tendència prou clara. Val? Veiem que més tard, aquí quan arriba aquí baix, no sé si és sobre mínims, ens està deixant els mínims, ens deixen un volum, ull, amb entrar, amb antics mínims, etc perquè veiem que aquí tu pots dir, hi ha una divergència, sí, més o menys ens està testejant els mínims d'abans, sí, però mira el que fa després el preu. Val? O sigui, bé, hem d'anar amb molta calma. Aquí, res, aquí va baixar, va pujar, testejava aquesta, era 600, sí que aquesta era molt més forta, però veiem que aquí quan ja hi ha un volum molt més fort, continuo dient que a mi no m'acaba d'agradar entrar només contra una vela, sinó m'agrada entrar contra una tendència, però bé, tenim tendència de fons, pressiona l'oferta, tenim una vela que és forta, no sé com anàvem de proporcionalitat, anem a mirar-ho. Vale, era més o menys el 38%, val? I veiem que, bé, si ens fa això i ens està marcant una clara divergència quan es va marcar, potser contra aquesta i aquesta no, però quan ja fa això, el preu baixa d'aquesta manera, sí que es pot intentar i és quasi el doble a terra, és una bona entrada. Vale? Molt arriscada perquè en si no tenim una zona anterior, val? Però bé, després el preu es queda lateralitzat, vale? Tot i això, o sigui, fan el doble a terra i el preu després es queda així. Moltes vegades gira amunt novament, allò que fa unes B baixes, unes dobles Bs, però veiem que moltes vegades també quan fan tot aquest esforç, 1.500 contractes, el preu es queda com a sec, no? Que es queda així, com si no tingués ganes de res. Veiem que després, més tard, no sé si també va haver alguna notícia o alguna cosa, va tornar a fer un moviment i aquí el que ens ha de quedar clar és que l'oferta ja no hi ha d'anar-hi, perquè veiem 1.500 contractes i la segona vegada que ho intenten atacar, tot i que en fiquen força, mirem on es queda el preu. Val? Ja veiem el que ha fet després. Posteriorment, en hora americana, ho tornen a provar, trenquen mínims, i aquesta la vaig comentar amb algú i anirem a deixar clar una cosa. Val? Primera vela forta és aquesta, i ara la marco. Val? I ens deix una altra comprimida, igual de forta aquí. Val? El seu seria que això hagués fet així, i es quedés aquí. Val? Llavors, això per mi, veus, sí que ja és una tendència més neta, perquè tenim un impuls, tenim un retrocés, tenim un impuls, de nou, i tornem a tindre un retrocés fins aquí. Val? El seu hagués sigut que el retrocés l'hagués vingut a buscar aquí. Vale? Clar, el que passa és que se'n va més enrere i va buscar aquest altre. Clar, això a la millor si ho veiem en 2, en 3 minuts, etc. O el veiem en menys, ens va bé. Vale? L'únic que això hem de tindre en constància que així en un minut ens és un B dilatat. I ull perquè ens dona doble vegada que ens està dient que el que va buscar és aquesta vela, no és aquesta d'aquí. Val? No està mal pillar-la aquí. Val? L'únic que a mi això el que em dona és el B dilatat i és l'únic que em fa desconfiar d'aquesta entrada. Però tenint 1.000 i pico, més 1.000 i pico, o sigui, deuen ser 2.000 aquí ha d'haver-hi molta força perquè el preu després pugi. Val? Doncs quan pugi aquí, l'únic és trobar bé el punt, vale? Trobar bé el lloc de la divergència. I aquí, com ens l'està donant per secat, ens podem esperar. L'únic problema és que el que pot ser és que t'anticipis aquí. I aquest pot ser un dels problemes. Per exemple, és el que deia abans, no? Del tema de allò d'entrar amb limitades. Si tu entres amb limitades aquí, t'esposes molt. Val? Perquè aquí el preu quan arribi aquí entrarà. Llavors, per això jo sempre espero a veure on frena el preu, perquè t'agafes i te'n pots sortir, no? O sigui, no donar-li aquí, sinó que esperes a que se't freni aquí, per exemple. Val? El tema, l'únic que no m'acaba d'agradar d'aquesta entrada és que fixem-nos que està anant a buscar el punt anterior. Vale? I això no m'agrada perquè en si l'estructura de tendència que a mi m'agrada és que faci això i es quedi aquí, val? O sigui, en l'anterior mínim. Sí que el pot introduir-se dins una mica més, però bueno,
tot i això es pot fer i veiem que te pots cobrir bé. Ull, perquè tot i que tu t'esperis aquí dalt, 9,44, l'stop, si ha d'estar aquí, són 40 punts. Doncs aquí entra la vostra gestió monetària, ¿vale? Perquè sí que després tenim 40, el ràtio és 1 a 1, però clar, ho comento perquè hi ha gent que li va patar l'stop perquè no es va poder permetre tot aquest stop, no? Llavors, clar, moltes vegades és millor prendre la decisió de que no prenem una trade per després, com a mínim, no sumem però no restem, d'acord? Perquè a vegades ens arriesguem. Ull també es pot fer, O sigui, dius, bueno, jo només me permet un stop de 20-30 punts, però m'hi ficaré perquè ho tinc tan clar que això d'aquí no passa que, vale, perfecte, vale? Però també tenim clar que si ens anticipem, si aquí ja tenim 40 punts, l'stop que estem fent pues, ja és de 60, no? Llavors, hi ha entrades molt millors per guanyar uns punts en el DAX, en aquest cas, val? El mercat es queda així, vale, ja estem acabant, que ja estem avui. Al matí ha sigut un lateral infumable, veiem així el preu, sí que ens ha deixat algun volum per aquí al mig, o sigui, estàvem just al mig d'aquest lateral, val? Res a fer, el preu sembla que ha començat a baixar una mica, res a fer, no sé si ha sigut una notícia, però veiem el que ha fet la notícia, una vela amunt i una vela avall i s'ha acabat la història, i després sí que veiem cap a la tarda ha començat a pujar, suposo que aquí han comprat molt i per inèrcia el preu puja, però tampoc ha fet cap cosa. Veiem que aquí ens ha fet aquest volum, no sé què ens estava testejant, perquè no estava testejant res, ni tampoc és que hagin fet cap frenada, directament no el deuen haver volgut fer passar d'aquí el preu, i després l'han llançat, veiem que ara en el tancament, que és just quan han començat, ha anat a atacar màxims, no està pressionant l'oferta i està pressionant la demanda. Doncs mira, per exemple, no és horari d'operativa, perquè ara no hi ha tants contractes, etc. Però, per exemple, doncs, aquesta seria una zona bastant forta, tenint quasi 1.500 contractes per fer un intent aquí. S'hauria de mirar el tema de la proporcionalitat, val? Del moviment. Bé, ens hauria de baixar com a mínim fins aquí baix, val? Per mi, I res, pues no hi ha molt més a explicar, val? La setmana ha sigut com ha sigut i hem vist que en sí que ha mogut el preu, val? Però els moviments no han sigut gens clars, molts per inèrcia, molts sembla que estiguin acumulant o distribuint en qualsevol moment, i pues, la veritat és millor no restar, val? I quedar-nos així, que per intentar sumar alguna cosa, perdre, no? I ja n'hi ha hagut moltes més clares, com sobretot la primera setmana d'aquest mes, que van ser molt bones, amb unes bones tendències per arriesgar per a mi. Val? Doncs res, espero que us hagi anat bé el mes i la setmana i tot, i ens anem veient el pròxim divendres en directe o en els vídeos que llavors després penjo el cap de setmana. Vinga, que tingueu un bon cap de setmana. Adéu.